i gent de fora de vila. M'agradaria donar les gràcies als milers i milers de persones que avui heu sortit al carrer per rebre'm. Tot i no ser la Firagós, la festa de la calçotada o una diada castellera, o ni una manifestació de l'ANC. Per això vull fer esma, en primer lloc, als que participeu en tots els actes, els que impulsen els actes del poble, els que hi poseu facilitats i estima, en definitiva, els que sempre hi sou. En segon lloc, m'agradaria donar les gràcies a totes les persones interessades en saber d'on he tret els 100 euros que donaré personalment a la carrossa guanyadora. Ara mateix us responc a la pregunta. He posat una food truck al casc antic, on hi he vengut coca i xocolata i també... També amb l'opció de poder menjar-me el xurro. Contestada la pregunta, moltes gràcies per l'interès. Ah, i tranquils, jo mateix dictaré quina serà la carrossa guanyadora. Ho podríem decidir per sufragi universal, però bé, penso que no cal tornar a votar. Ja ho faig jo i acabem abans. En tercer lloc, a tothom que ajuda a muntar el nostre carnaval autogestionat, mogut des de l'anonimat, amb el recolzament d'entitats i comerços, els hi voldríem donar unes gràcies. Aquests són els safarets, la sala Red Star, Capons, Santa Cana, Cales Taronges, Cacaral, Capons, Magatzem del Vermut, Unió d'Anelles de la Flama, Grup del Teatre Principal, Colla Vella, Institut d'Estudis Vallencs, Cafeteria Floristeria Moments, Festa Show Events, amb el lema Si ho fem bé, si ho fem, ho fem bé. I a tots els comparsers i comparseres. I ja. Demanem un fort aplaudiment pels nostres col·laboradors, ja que sense ells no hagués estat possible fer tota aquesta feinada durant dues setmanes. També hi ha una cosa que m'inquieta. Mané ha assabentat que la rua infantil de demà no s'hi tira confeti per preservar el medi ambient. No serà que han volgut retallar per algun lloc per poder alimentar els dos càrrecs de confiança que actualment hi ha cultura i ho ha pagat el pobre confeti? Si és per preservar el medi ambient i evitar tallar els arbres, d'acord, l'any que ve ja farem confeti sintètic com les plomes. La Greta Thunberg estarà contenta. És per això, vilatans i forasters, interpretant els anhels i els sentiments del poble que cada any dona més motius perquè Sa Majestat estiguin aquí, proclamem la monarquia carnavalera. Un any més arribo a la gran ciutat de Valls per implantar-vos uns dies de festa, gresca, bogeria i sàtira. Gent de Vila i Rodalies, ja sóc aquí. I com no, m'acompanyen els 7 ambaixadors del carnaval. Ells representen els vicis i les virtuts de la nostra festa. Us els presentaré rapidet i sense pausa. Amb el color lila, el duc tinc gana i encara en vull més, ambaixador de la gula i la serenor. Amb el color rosa, la vescomtesa vaig fort a moment judot, ambaixadora de la luxúria i la passió. Amb el color taronja, el marquès ara estic bé, ara m'emprenyo, ambaixador de l'ira i l'entusiasme. Amb el color groc, la duquesa, ningú com jo sóc la millor, ambaixadora de la supèrbia i l'orgull. Amb el color verd, la marquesa, i això m'agrada, m'ho quedo tot, ambaixadora de l'avarícia i la fermesa. Amb el color blau, la senyora amb molta feina i poques ganes, ambaixadora de la mandra i la dolcesa. I per últim, amb el color blau fort, el comte ràbia em fas, vull ser com tu, ambaixador de l'enveja i la saviesa. Ara que ja hi som tots, tenim el goig de presentar-vos el bou de carnaval. Aixeca't de davant, aixeca't de davant. Més.
Òscar, ajuda't. A la una! A les dues!